TV3 representa molt més que un canal de televisió en català. No sols va ser i és una eina cabdal en el procés de normalització lingüística, i això és dir molt ja, sinó que TV3 ens va ajudar a crear i, el que encara era més complicat, a consolidar una certa consciència nacional. Estem aquí tots preparats i expectants en que se pugui posar en marxa i s'iniciï les emissions d'aquest segon múltiplex autonòmic i així puguem veure per fi en digital tots els canals catalans del Principat. Estan preparats? Sí. Molt bé, i de moltíssimes gràcies. Demanar millor que s'iniciïn les emissions. D'acord, pot donar. Thank you.